Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició. Ja sabem, avui divendres, cafetera, formato express, temes en la taula i analitzar-los. El que passa és que avui volem fer un programa especial perquè hi ha un parell de temes, tres m'atreveria a dir, molt candents, que continuen candents i que pense que tenim que despejar moltes incògnites, moltes equis en els mateixos. A més, tenim un convidat molt especial, de primera persona, de primera mà, sabrem de la paraula de l'alcalde de la nostra ciutat, don Arturo Torró Gisbert, que és el que ocorre al voltant d'aquests temes, que encara no anem a desvelar perquè anem a conèixer també el que ens acompanyarà en el dia d'avui. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Temes especials, temes que d'una manera u altra ha intentat algun grup, com sempre, traure la por al carrer, però que de por res, les coses clares, com es va dir també ahir en la cafetera, i que avui anem a desvelar algun tema o alguna incògnita o alguna X que deia don Abelardo Borràs. Sí, per enèsima vegada anem a intentar que la gent ho tinga clar i que tinga clar que immigració no és delinqüència, per exemple, que és la base fonamental de tot aquest discurs que hi ha gent interessada i que vol manipular, i ho sentirem de la pròpia mà de l'alcalde, a veure si és de veres el que diu o qui està equivocat. Tema espinós, sense cap dubte, que per això hem dit, tenim així ja l'alcalde de la nostra ciutat, don Arturo Torró, gràcies per la seva visita, per la seva valentia, per afrontar les coses sempre de cara. Benvingut, bona nit. Moltes gràcies sempre per convidar-me, encantat d'estar així. Bueno, de primeres m'agradaria entrar en un tema un poc més bonico, no?, per dir-ho d'alguna manera, i és que m'abuelo sempre havia dit que la paraula fa l'home. I vostè pensa que és un home de paraula? Pensa, no, estic convençut, a pie juntillas, perquè fa un parell d'anys, tres anys, va prometre que les subvencions es donarien en la nostra ciutat a les entitats, com toca, a principis d'any, per a que puguen desenvolupar, que puguen desenvolupar la seva tasca, i aixina està complint-se. Sí, quan vam arribar a l'Ajuntament de Gandia, bueno, nosaltres veiem que en el període que entrarem nosaltres, que entrarem en juny, encara hi havia moltes subvencions que estaven per pagar de l'any passat, que havia deixat el Partit Socialista a moltes associacions, bueno, pues que no s'havien pagat, en època de bonança. I entonces jo vaig dir que anem a començar un sistema d'ahorro, un sistema en el que anem a anar guardant per a que el primer mes de l'any, en el mes de gener, entre l'1 al 15, la primera quincena, es pagaren les associacions de Gandia. Entonces farem la primera prova i ho farem en les deportives, ¿vale? Que això va ser en el 2012. En el 2013. En el 2014 farem les deportives i algunes socials i culturals. I en el 2015 ja les fem totes. O sigui, 111 o 113 associacions de Gandia cobraran el dia 13 d'este mes, firmant el conveni, cobraran el dia 15, però per a què? Doncs per a aquells pares que tenen els xiquets en un club menut, que tenen que pagar gasolina, que tenen que tal, que tenen que desplaçar-se, doncs tinguen que fer el que tenen que fer, els xiquets tenen que competir. És un problema de l'alcalde i d'este govern aconseguir els diners que han promès per a donar. Qui diu això, diu l'associació d'Alzheimer, l'associació de Parkinson, diu les Falles, diu la Setmana Santa, diu totes les associacions de Gandia. Entonces, el dia 13 es pagarà 1.613.000 euros, que estem parlant de molts diners, per a que totes les associacions de Gandia tinguin els diners a principi d'any i després que vagin justificant, però que facin el que tinguin que fer, que tinguin diners per a desenvolupar la seva labor. Estos diners, al final, és economia, perquè si tenen que comprar qualsevol cosa o tenen que pagar o que tenen que pagar, van manejant i ells s'administren. I l'Ajuntament de Gandia només controla que quan acaba l'any es presenten els diners que els han donat, que se'ls han gastat en el que tenien que gastar-se, que fins a la feina no hi ha cap problema amb tot el que han fet. I jo penso que és un sistema molt novedós. Li puc dir que és un sistema que en ciutats grans, en menudes, pot ser, perquè són dues o tres associacions, però en ciutats com Gandia, que té centenars d'associacions, jo penso que és pioner i que és un sistema que totes les ciutats de Gandia, personalment, a mi i a cada un de regidors, o bé de cultura, o bé de benestar social, o bé de deport, ens han dit que estan molt contents i que realment és algo que feia falta en aquesta ciutat i que poquet a poquet anem aixint del pou que ens va deixar el Partit Socialista, que ja la maquinària comença a funcionar, anem donant més facilitats, millor, i estem convertint aquesta ciutat el que no tenia que haver perdut mai, que és la senda de la regularitat, la normalitat, l'harmonia, i ser una ciutat com ha sigut sempre, una ciutat de primera divisió i que per mala cabeza
que diuen aquells del Partit Socialista i dels seus dirigents, la portaren a la quiebra. Tenim una sorpresa preparada per a vostè. No obstant, ara veurem algunes imatges d'aquestes associacions que estan firmant aquests convenis i, en aquest cas, senyor Pérez, si volia comentar-li alguna cosa al respecte al senyor alcalde. Sí, em crida l'atenció de que ni a favor ni en contra, no? De que, per exemple, l'oposició o aquests grups que sempre estan instigant, sobretot a col·lectius, pues ens hagin plantat i hagin dit, mire, pues això està bé, perquè poquet a poquet, com ha dit l'alcalde, primer en un any, després en un altre, poquet a poquet, diu, al puesto. I això va per regularitzant-se. Ni a favor ni en contra. És a dir, no estoy, me pongo de perfil. Perquè si està ben fet, s'ha d'aplaudir. Perquè a Xina els clubs i les entitats poden funcionar tranquil·lament. Si està mal fet, s'ha de dir educadament. Pues ni n'hi ha ni bé. Luego, algo pasa. En este cas, senyor alcalde, bueno, van fer ahir unes cridades de telèfon un poc aleatòries, tot siga dit, no van buscar concretar absolutament en res, van contestar el que van voler, i aquestes són les paraules que ens dia Pascual Orengo, president de la Penya Ciclista de Beniapa, María José Martí, presidenta de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, i Maite Genís, directiva de AFA, el dit, aleatòries. Anem a escoltar la resposta a una pregunta comú. Què sentien al rebre les subvencions realment quan tocaven? Resumint, és una gran decisió la que ha pres l'Ajuntament per avançar-nos diners de la temporada, perquè ens permetís planificar tant els events que tenim com les eixides. De fet, l'any passat vam poder anar a Portugal i a fer la Copa Espanya a la categoria cadetes, i enguany tenim que ja ens han podem comprometre a anar a Holanda i anar a totes les voltes que van fer l'any passat. La Xina, com en la volta que organitzem molt, la volta cadetes, per la gran acceptació que té, per poder-la planificar en temps, tenim seleccions de tota Espanya, a més, dos equips holandesos i un portuguès. I tot això és gràcies a poder tindre la subvenció anticipada i poder planificar bé la temporada. De la nostra part, mos pareix molt correcte el que la subvenció està la recibam a principi d'any, perquè així no ens dona per a poder realitzar totes les nostres activitats que tenim durant tot el curs, que no tenim problemàtica de ninguna classe. La veritat és que molt bé, perquè això sempre ens ha ajudat per a poder fer una millor previsió, o sigui que estem acostumats a que les ajudes que rebem, a vegades fins i tot quan estan aprovades, tarden molt en arribar, i això fa que els pressupostos nostres de les zones que sempre estan descompensats. I tindré de moment, al començament de l'any, ja un ingrés per a poder ajudar-nos, però sempre ens va molt bé. En aquest cas, senyor alcalde, vaig agarrar-me les paraules de Pascual Orengo, i és que m'ha fet molta gràcia perquè diu que gràcies a aquesta subvenció rebuda ara, l'any passat van poder anar a Portugal i enguany poden anar a Holanda. Si no ho haveren rebut ara, com en anteriors executius, Benifly, Beniarchó, no podien haver arribat a ningú lloc. Sí, perquè n'hi ha que pagar inscripcions, perquè ha d'adelantar els diners, i entonces, si l'Ajuntament te paga a any vençut, entonces no pots adelantar-los. I l'avantatge que tenim és que ells van a tindre els diners, con lo qual poden inscriure els xiquets, o poden inscriure els ells, o poden entrar en campionats, o poden comprar material, o poden, en fi. I per tant, bueno, jo tinc que dir que el món associatiu en Gandia, avui per avui, no es pot queixar d'aquest govern, perquè mai, en la història de Gandia, mai s'havia pagat per adelantat. I jo vull que la gent entenga lo difícil que és això en els temps que estan corregint. O sigui, que un ajuntament siga capaç de planificar en els temps que corren i pagar per adelantat les associacions de Gandia al món associatiu, que és, al fi i al cap, el pilar fonamental de la societat de Gandia. Perquè una cosa és pagar a uns, però pagar a la gent que maneja Gandia, a les falles, a la Setmana Santa, al Seimer, que atenen també a aquestes persones, o Parkinson, o ciclisme, o el Club Alpí, o, en fi, a tots els que estan, i bueno, i per tant, jo com a alcalde penso que en aquest tema he complit, i vaig dir que pagaria a totes les associacions, i avui totes les accions de Gandia. Un matís, perquè jo soc persona que ha fet lletres, però m'agraden els números. 113 subvencions, estem parlant de quasi 2 milions i algo d'euros. 113 subvencions vol dir, senyor alcalde, que enyen de tots els colors, de tots els tipus, de totes les races, de tots els credos. És a dir, vostè no mira pèl, vostè mira Gandia. No, nosaltres això ho tenim clar. O sigui, les associacions són de cada un d'un pare o d'una mare. L'únic que volem és que les associacions, que a les que nosaltres donem, que també li dic que algunes n'hem llevat,
perquè hi ha associacions que entenguem que no és productiu per a la ciutat i que no té sentit, i donar-li a un que vol muntar-se alguna cosa ell i que vol fer, perquè s'ho pague ell. Vale? Estem parlant d'associacions que aporten, vale? Que tenen xiquets, que juguen a algun esport, que fan, no sé, tot el que siga que aporta al teixit associatiu, i vull dir-li que n'hi ha 113 associacions, i hem pagat tota la corrent, més aquelles que no entraren l'any passat, també les han posat al dia, o sigui, per això ha pujat 2 milions i pico, o sigui, no hem discriminat a ningú, o sigui, és que l'any passat no van entrar i en cas que queda pendent algo, es paguem. I totes aquelles que eren extraordinàries, que han eixit, bueno, pues ha hagut un congrés d'algo, ha passat algo, i se fa una subvenció que es tenia que pagar el 31 de desembre, a 31 de desembre està la justificació, també es paga a principi d'any, o sigui, que n'hi haurà associació que no rebrà només l'ordinària, sinó també el que hagi gastat en novembre i en desembre l'extraordinària, o sigui, que van a començar el 2015 moltes associacions, bueno, en els diners totalment pagats, però algunes, a més, en remanents que tenim que haver cobrat, pues, a juliol o a juny, que anem a pagar-ho també. Con lo cual, el món associatiu de Gandia, i jo m'agradaria utilitzar la paraula, està sa econòmicament gràcies al govern de la ciutat, que fa un esforç, perquè al final els que recibeixen els diners són els que paguen els impostos, que són els que tenen que rebre, són els ciutadans de Gandia, claro, que són els que tenen que rebre. Tanquem el tema, senyor Pérez, perquè ja ha vist Pasqual Orengo, Maria José Martí, Maite Genís, aleatòriament tots desvanits de que aquests diners ja es tenen en el seu poder, prèvia justificació, que tot quede clar, i que puguen ja realitzar amb el pit i la cara ben alta les seues activitats. Sí, això denota que el teixit associatiu està viu i deixa forma també el recolzament tant del govern com del seu alcalde així present. I també, per altra banda, denota també eixa sanitat, no? Per què? Perquè si és molt bonic donar ara els diners, avançar-los per a poder anar a Holanda o on siga, però clar, si tu els tens, vas, es gastes, comportes i justifiques. Claro. Antes era al revés, ja te'ls donaré, i clar, quan vençut un any o dos reclamant i tocant portes per l'Ajuntament, a veure qui té recibets o els paperets o les justificacions, i és quan venia ja el cicle. Perquè clar, si jo sé que m'hi diguin a Holanda, previsc, agarre, presente, cobre i s'acaba la història. Jo desvanit i el govern també. D'altra forma, a final d'any o a cap de dos anys, a veure, és que falta això, és que falta aquell paperet, és que hi era el que portava el tejemaneje de les associacions, que afortunadament ara ja no està passant, i això denota que s'estan fent bé les coses. Tanquem el tema, senyor Torró, vol afegir alguna cosa més al respecte? No, simplement que estic molt satisfet de que hagi pogut donar-se sos o donar gràcies, pues, a tot l'equip de govern que tinc, que en cada una de les seues àrees ha sabut planificar i hem arribat ara per a poder pagar. Bé, pues, vull donar un matís, sí, només, perquè claro, aquells també alarmistes que diuen que si el pressupost no s'havia aprovat o s'havia deixat d'aprovar o tal, el pressupost no té ningú problema, perquè el pressupost se prorroga i entre les mateixes i tot el mateix. Et dic perquè sempre n'hi ha gent, en aquest cas l'oposició del Partit Socialista i del Bloc, que sempre estan creant alarma. Mire que fàcil és, no hi ha ninguna alarma. Es va pagar, es va fer tot, normalitat, millor que es feia antes en pressupostos que eren astronòmics i que no se complien la meitat. Con lo cual, diré a la societat de Gandia, estiguen tranquils, estan en bones mans, estan en un govern que planifica i que pensa en la ciutat i pensa en els ciutadans de Gandia. Quan vostè estava en l'oposició, jo recordo moltíssimes vegades, ni una, ni 10, ni 15, ni 30, moltes més, que quan algo feia bé l'anterior govern, vostè era el primer que ho aplaudia. Per què aquests senyors no es dignen a aplaudir algo que realment es veu que és en benefici de tots? Mira, nosaltres estem vivint una època que jo no la dono a passar a ningú, una època en un govern que està contínuament seguit atacat de forma privada, insultant, personal, en fi, molt lamentable. L'oposició d'esta ciutat, jo penso que ha perdut el nord, no acceptar que va perdre les eleccions, però bueno, jo m'agradaria, i sempre es dona la reflexió, jo vaig a dir-li a la meva companyera Carla, que Carla té caràcter, i jo també, tot el món ho sap, en la vida amb alçat la veu en un pleno, en la vida han parat a l'alcalde, jo al senyor Orengo li dia el meu alcalde, perquè era el meu alcalde, i no rep el mateix respecte, tot són insults, tot són amenaces, xillits, i bueno, l'últim pleno, i per tant és una situació molt lamentable, però que és la que n'hi ha, i a mi m'agrada que també els ciutadans valoren que era una posició d'antes, correcta, una posició que es mantenia, que tenia el que tenia que fer, que anava a tots els actes, que no dia que res que no que feia l'Ajuntament de Gandia, i quina la posició d'avui, que és tot, bueno, pancartes, xillí, manifestacions, en fi, insults, jo ja no sé què me falta que me diguen. I jo penso que l'alcalde és l'alcalde, i quan era José Manuel Orengo, era el meu alcalde, i el meu respecte sempre, perquè representava a tots els de Gandia,
Jo per al senyor Orengo ni per la senyora Diana Morant sóc el seu alcalde i sóc, bueno, pues, me traten de lo que volen. Pense que la ciutadania pren nota i que això no és una forma de treballar ni d'ensenyar als nostres fills el que és el respecte, el que és una institució i el que representa una persona, que pot ser això o allò, però representa a una institució i cada un dels consejals que n'hi ha. I els meus consejals i jo estem seguint tratats, pense, d'una forma injusta i que no correspon a paràmetres democràtics. Però bueno, ahí està la ciutadania, que la ciutadania no és tonta, la ciutadania és educar i sap qui és l'alcalde, qui són els concejals i sap com estan tratant-nos. Un govern que, com tots vostès saben, ha sigut elegit democràticament, en una majoria absoluta. Aixina ho volia el poble, aixina el teu poble, i després serà el poble el que juzgue el que està fent-se o el que no està fent-se. A més del personalisme que patix el senyor alcalde de Gandia, perquè ha patit escratxes, ha patit insults, ha patit actes d'atac personal. I algú busca que tot això isca en mitjans nacionals. Com ara veurem, i entrem en el següent punt, en la següent matèria. Això és el que va ocórrer fa escassament un parell de dies en el programa Al Rojo Vivo, en La Sexta. Bueno, pues yo le digo, nosotros cuando llegamos a Gandía, Gandía tuvo 28 años de gobierno socialista y cuando nosotros llegamos yo detecté que había unas irregularidades. La primera semana ser alcalde se presentó un autobús y cuando nos acercamos al autobús a ver a qué venían, la persona que llevaba este autobús, que llevaba el intermediario, digamos, había desaparecido. Y era gente que venía a trabajar a Almería a la temporada del ajo. Y venían a empadronarse Gandía, salían a las 4 de la mañana y volvían a Almería. Claro, allí nadie hablaba español y llevaban los papeles. Luego todo esto estaba hecho por mafias. No fue este autobús, fueron muchos los autobuses que llegaron a Gandía. Y Gandía creció rápidamente, pasamos a un 26% cuando entré, de inmigración en Gandía. Todo el mundo sabe que más del 21%, bueno, pues ya pueden haber problemas. Y había un 26 que era la ciudad que más inmigrantes tenía de la Comunidad Valenciana. Y yo estoy a favor totalmente de la inmigración y, don Antonio, para que usted lo tenga claro, yo fui el único español nacionalizado en Argentina y guardé las colas para nacionalizarme en Argentina, con lo cual no puedo estar en contra. Con su frase a lo mejor alguien puede decir, hombre, esto es como generalizar, porque luego aquí hay una ley de inmigración, que imagino que la ley de inmigración se cumple en Gandía. Sí, pero se cumple y además bajo la ley y la Constitución. Pero hay algo muy importante, la ley nos permite a los alcaldes, aquel que lo quiere hacer, que creo que en España lo hacen muy pocos, verificar la documentación que entrega la persona que se quiere empadronar en la ciudad. Y yo le voy a dar un dato. De las personas que han presentado, más de 200 personas, la documentación era falsa, 4 personas buscadas por la Interpol, 4 personas con delitos de agresión de bandas armadas, y por tanto, tenemos que entender que hay que verificar quién entra en la ciudad. Gandía ha sufrido una bajada del padrón de más de 4.000 personas aproximadamente, y son personas que hemos mandado a verificar si residían en Gandía y ninguna de ellas residía en Gandía. Y mucha gente que viene se empadrona, cobra ayudas sociales y vuelve a su país dejando aquí a su mujer y sus hijos. Nosotros lo único que queremos es que la gente que venga a Gandía esté bien atendida, que esté como en su casa, pero evidentemente queremos saber quién viene. De hecho, la ley me ampara, la Constitución me ampara y le voy a dar un dato. Gandía ha sido nombrada la ciudad más segura de la Comunidad Valenciana. Y alcalde, siempre con cuidado, siempre existe el riesgo, ya sabe usted, de, con estas frases, con esta generalización, satanizar a los inmigrantes. Y yo creo que la gran mayoría de los que vienen aquí son como los españoles que se iban a la inmigración, a buscarse la vida. Bienvenidos, y España ha crecido gracias a los inmigrantes, y que vengan todos los que haga falta, pero ojo, siempre con las mismas condiciones que nosotros íbamos a Francia a la vendimia, con las mismas condiciones que se mueve en el mundo, con la legalidad en la mano. Y le voy a dar otro dato, tenemos todavía en Gandía un juicio pendiente de la legislatura pasada de certificados de empadronamiento que se vendían por parte de un funcionario que está en estos momentos presuntamente acusado, y ya le digo, que hay que llevar mucho cuidado, porque realmente la gente que está en una ciudad tiene que estar segura, tiene que estar tranquila de que su alcalde y su gobierno velan por quiénes son los que entran en esa ciudad.
Alcalde, si ens quedarem en alguna frase, pense que necessitaríem quatre programes. Vostè està parlant de la legalitat, estem parlant de que així no hi ha ni immigració ni estrangeria, simplement és eliminar la delinqüència. Tan difícil és això de captar? Bueno, este és un tema delicat, però que no és un tema que comença avui. O sigui, jo ja he explicat que quan vaig arribar ens vam adonar de que en Gandia havia una sèrie de problemàtica. Per què? Perquè el govern socialista tenia que dir-ho molt clar, i quan estava el govern del Bloc també, així no se controlava ningú paper, s'entrava, se firmava i s'empadronava tot el món. Entonces, jo vaig fer una prova i vaig dir, anem a veure, realment, és que, perquè no és l'autobús que han dit, és que després detectàrem que hi havia molts autobusos que venien, a empadronar-se a Gandia i se n'anaven. Claro, això és una irregularitat, o sigui, com a quina casa dient que anaven a viure? O sigui, realment això ho manejava totes les màfies i així no hi havia ningú que diguera res. I me consta que hi havia alertes de la policia, hi havia alertes perquè s'havia deixat un coladero en Gandia important. Entonces, quan posem les mesures per a veure què passa, comencem a donar-nos compte de que hi ha pisos on hi ha 20 persones. Anem, ningú de les persones vivia. Però és que no és que no vivia, és que el que vivia era un ciutadà de Gandia que no sabia. Havien falsificat i així era contínuament. Con lo cual, jo com a alcalde vaig prendre una decisió fa ara 2 anys i mig, que no és d'ara, i vaig dir, tot el que vinga, no n'hi ha cap problema, agarrem la documentació, ojo, estranger, siga anglès, portuguès, italià, xino, americà, argentino, qui siga que vinga a Gandia, portem la documentació a la Policia Nacional perquè la llei m'empara. I li dic a la Policia Nacional, verifique que este senyor és qui diu. Bueno, sorpresa, després d'un any i mig, 200 persones tenien falsificat la documentació. Perdona que l'interrompi, que tot això a sabiendes de que era un acte impopular, perquè sí, això sí. No vestís, al contrari. Jo estic així com a alcalde, i jo he entrat així com a alcalde, i no he entrat ni per a que... He entrat per fer la meva feina, i la meva feina és que els ciutadans de Gandia, que els xiquets de Gandia, que les persones majors, que les famílies de Gandia tinguin la màxima seguretat possible. I jo com es dona la seguretat, des del punt de vista que jo puc, és saber qui entra en Gandia. I bienvenidos tots els que vinguen a treballar, a disfrutar. Me dona igual que el que entre siga milionari que pobre. El que entre té que entrar en una documentació que siga legal. I vaig a dir-li més. Ixos 200 documents falsos. Imagina vostè conduint un cotxe en un carnet d'identitat fals per a la policia i que li fa? Pues el denuncia o li pren les mesures pertinents. Pues això és el que ha fet. Primera, trobarem 4 casos. 4 buscats per la Interpol en any i mig. I no vaig a dir mai, perquè és un tema d'investigació, uno dels casos, que s'assustaria més d'un. ¿Vale? I tenim quasi 4 casos més, en 3 i uno que estava en una altra banda, però bueno, de banda armada. De banda armada. Entonces, aquesta gent jo no la vull que engandia. Ara, la gent que tingueu clar, volen que llevem aquestes mesures, que voten a la senyora Diana i a la senyora Lorena. I demà llevaran aquestes mesures i Gandia tornarà a ser un coladero, tornarà a vindre gent. I ara, fijes, em envia carta a moltíssima gent. A baixar del padró 4.000 persones que els adona jo de baixa, personalment. No ha vingut ningú a queixar-se. Per què? Perquè no estan. No estan en Gandia, primera. I ara vaig a dir-ne una altra més important. Hem detectat dos famílies, que els xiquets, xiquetes en aquest cas, per ideologia, no anaven a escola, anaven amb sa mare a comprar i a casa. Això no ho pot permetre un alcalde, per la dignitat de les persones. No ho pot permetre. I vaig a dir-li més. El que tampoc se pot permetre és que, sinó que pregunten a les persones de les finques que han intervengut. Quina amargura quan te toca una banda de delinqüents en el piso d'enfront. I ningú sap què són. Només ho sabem a través del padró. Immediatament detectem i veiem que allà hi ha una irregularitat. Que en aquest piso s'han registrat 25 persones. Vaig a donar-li el dato. Mira, una notícia d'última. Ahir detectàrem un piso en la zona de Corea, que van vindre 2 espanyols, una dona en concret, a denunciar que li havien dit que pagara 100 i pagava 50. 20 persones dormint en el piso, en els passillos. Al que li toca això enfront, li amarga la vida. I per tant, això no ho podem permetre. No se tracta ja de que siguin immigració o no immigració. Se tracta de que n'hi ha que controlar qui viu en Gandia i controlar en el bon sentit de la paraula. Bienvenido persones humildes, persones treballadores, qui vulgui venir a Gandia a disfrutar, persones milionàries. Ara, ni milionàries, ni pobres,
que siguin delinqüents i que tinguin causes pendents. Perquè si tenen causes pendents, que se busquen una altra ciutat. I algú em diu, home, si se manda així, se n'ha a una altra ciutat, problema del seu alcalde, problema del president del govern, que prengui les medies pertinents. Me dona igual que siga el president del govern popular, que és socialista, jo sóc alcalde de Gandia, i vele per aquesta ciutat. I torno a repetir, quan en maio la gent prenga la decisió, si aquest alcalde segueix o no segueix, tindran damunt de la taula una opció molt clara. Si seguís este alcalde i si jo seguís, i ho dic per no enganyar a ningú, els papers se portaran sempre a la Policia Nacional. Se controlarà el padró i se verificarà el padró en el 2016, que es tenia que haver verificat en el 2010 i el senyor Orengo i el Partit Socialista se lavaron les mans perquè no els interessava. Per què? Perquè un home un voto. Ells són d'un home un voto. I si és este alcalde el que està, seguiré portant els papers a la Policia Nacional, que vull dir-li que està aplaudit per tota Espanya, que estem tinguent felicitacions de moltíssims llocs, que ja n'hi ha alcaldes que van a posar la medida, que han sigut nosaltres pioners, però quan nosaltres li portem la documentació a la Policia Nacional ho clava en el seu ordenador, que el seu ordenador té una base de datos molt més àmplia, nosaltres tenim la nacional, però no tenim l'estrangers, quan claven i aquest nom diu que no existe com a persona, o aquest nom diu que és presopafat, o aquest nom diu que s'ha buscat per la Interpol, ojo, que este alcalde no va empadronar-lo en Gandia, per la seguretat dels nostres xiquets, per el bé de les nostres finques, i perquè Gandia ha de ser una ciutat que realment ha de treballar, disfrutar, però no ha de tenir més problemes que tenim. D'ahir, delegació del govern, independentment que ara uns i altres estiguin dient, delegació del govern va dir textualment, l'altre farà un mes, Gandia, hoy, los datos son la ciudad más segura de la Comunitat Valenciana. En això no vull dir que delinqüència i immigració vagin juntes, però sí que tenim moltes medides. Tenim medides, esta una, que no deixem entrar delinqüents en Gandia, dos, entrem en els pisos que han sigut abordats per bandes i que sabem que són pisos de bancs que han entrat i estan vivint, i dels 254 pisos que porten desalojats, i vaig donar un dato, tota la Comunitat Valenciana en porta 35, Gandia en porta 254. Operació Ajedrez. Quan hem entrat ahir, vostè no sap en les finques el que ens agraeixen que la policia local de Gandia entre, sempre en combinació Policia Nacional, que gràcies a la Policia Nacional, tinc que dir-ho, i al seu comissari, esta ciutat cobreix un dels paràmetres més segurs d'Espanya. I gràcies al nostre jefe de la policia i al nostre capità de la Guàrdia Civil, que conjuntament tots estem velant per la seguretat. I ara me venen les dues candidates a dir-me, no, que nosaltres volem que s'empadroni tot el món. Que s'empadroni tot el món, després de la labor que han fet nosaltres. Ara vostè van a tirar tot això per terra, una altra vegada autobusos. Bueno, avui este matí me diu un funcionari, mira, alcalde, jo t'ho vaig a corroborar perquè tu no estàs en el govern fa 5 anys, coles i coles i coles d'autobusos, coles i coles d'autobusos. I més datos. Hem entrat en el padró, ara ja l'han depurat pràcticament, però hem entrat en el padró i viviendes de 30, 40 i 140 persones empadronades. I ara vaig a dir-li una altra perquè la gent sàpiga en què estem parlant, li he de contar les xiquetes que tenim, però ara m'ho han creat una medida, ja fa un temps, que anem a visitar els que cobren subvencions. Estrangers que cobren subvencions i nacionals que cobren subvencions que s'han empadronat en Gandia. Ojo, eh? Els que són de Gandia, això no ho controlem. Els que venen de fora i cobren subvencions. I anem i quedarem a la porta i la primera, no, no està, és que ha salido el Sant Demà, és que ha salido, és que no viuen en Gandia. Deixen a la dona i els xiquets i se'n tornen al seu país d'origen. I estem pagant-li nosaltres 426 euros per mantenir-li la dona i els xiquets. Escolta, no, no, perquè tenim espanyols que tenen necessitat i jo no vaig a fer-ho. O sigui, un senyor que s'està treballant en l'estranger i està la dona i els xiquets així, estem mantingant-la amb nosaltres. Això una. Després ahir, la setmana passada, per no anar més junt, a un senyor li han quedat dos vegades, oiga, hemos ido dos veces al mòbil, es que estoy en París. I diu, perdona, usted está cobrando una renta d'emergència de 426 euros. Es que he tenido un viaje que tenía que ir a ver unos familiares. O sigui, estem donant-li una renta per a que vostè pugui menjar i vostè està en París i estan tots de Gandia pagant. Doncs d'això ne tinc ja més de 300 que els dono de baixa. I vaig a continuar donant-los de baixa. Quan entra el govern socialista i entra el bloc, una altra vegada, Roma por todos, i que facin el que creguin convenient. Però este alcalde no va fer-ho. Me dona igual ser alcalde que no ser alcalde. Les condicions que jo poso damunt de la taula és que si jo soc alcalde, es controla el padró. Jo vull saber qui viu. No vull que demà me diguin al costat de ma casa li han pegat a la meva xiqueta o al costat de ma casa, no. Si està este alcalde,
li pegaran perquè haurà fet alguna cosa mal, però no perquè n'hi hagi un delinqüent i un barbari que ens hagin clavat per un altre lloc. Alcalde, com sempre, quan el tema és interessant, el temps passa volant. Ens hem quedat fora de temps, don Miguel. És que hi ha tema per a rato. Per a rato, perquè no és un tema d'un dia, ni és un treball d'un mes, ni d'un any. Això ve d'aquella gran ciutat que volien ser i d'aquells lodos pues, ve tot això. I aleshores la gent vol saber, com diu l'alcalde, qui viu al costat i quan vas a per ell, si damunt t'ha falsificat, qui és? Clar, el ciutadà vol responsabilitats. El meu veí què m'ha fet? Diu, bueno, pues si no costa, no sabemos quién es. ¿Com que no sé qui és? Qui té la culpa? L'Ajuntament de Gandia. Alcalde, ni ser xenòfobo, ni ser racista, simplement ser valent. Moltíssimes gràcies i, bueno, continuarem parlant, si cal, d'aquest tema, encara que jo pense que els nostres espectadors el tenen claríssim, que és el que està fent vostè per la nostra ciutat. Molt bé, moltíssimes gràcies. I a vostès, com sempre, són els que tenen l'última paraula. Sí, intentem posar les coses clares, a més, de primera persona. Gràcies, molt bona nit.